Entendre el teatre com una eina educativa és l'objectiu de teatre a l'espai vital. La Txu és l'encarregada de proposar les activitats i conduir els exercicis per treballar l'expressivitat, la imaginació i la comunicació amb nens des de 4 anys fins a joves de 16 que es preparen per entrar a l'Institut del Teatre. Els exercicis pels més petits inclouen titelles, contes i imitacions. Jo treballo sobretot el, el conte tradicional perquè considero que els personatges estan molt clars, els valors són, eh, són molt d'extrems, el bo, el dolent, eh, i aleshores treballem molt a través de l'animalitat. Però sí que treballem molt a través de la imitació, perquè considero que és a través de la imitació eh, que ells poden eh, anar traient la part més íntima seva. Llavors, eh, treballem doncs, les emocions bàsiques, no? estar content, eh, estar trist, estar enfadat, estar sorprès, i sempre tot a través del, del joc. A mesura que els alumnes es van fent grans, els exercicis oh, incorporen objectes com la màscara o els titelles, fins a arribar als monòlegs i les escenes. Però sí que ho faig molt amb tota la filosofia, sobretot de, que, de donar-los a conèixer el que és la disciplina teatral no només a través de la veu, diguéssim, com el teatre clàssic de, de text, sinó a través de totes les eines que té el teatre. El teatre i els seus avantatges actualment són poc presents a les aules de les escoles. Això ha estat justament el que en Pesa la Txu oferia aquest complement idònic. Perquè en l'escola no hi ha cap presència teatral. És a dir, hi ha moltes coses com a extraescolar, Uh, es fa un treball de teatre, però sempre anem a parar al gran muntatge. I aquest gran muntatge, en realitat, no fa més que complementar tot allò que fem a l'escola, que és que els nens memoritzin i, i entonin, i facin unes entonacions artificioses que, en realitat, no responen a la seva pròpia manera d'expressar. Per tant, des del meu punt de vista, això no serveix de res. A falta que les eines teatrals estiguin incloses en l'àmbit educatiu, lluny de ser una activitat extraescolar, els tallers de la Txu donen un complement en l'expressió i el creixement.